Nosaltres, després de veure en directe com han renovat aquesta presidència i s'han constituït ja les Corts Valencianes, continuem en més entrevistes i ara ens anem en humor. Perquè sí, perquè hi ha que posar-li humor a la vida. I tenim amb nosaltres Antonio Asunción, que és humorista. Ja. Què tal? Com estem? Bon dia. Bon dia. Bon dia. Ja no estàs nerviós, no? Ja estic més tranquil. Com pots estar nerviós? Ahir un humorista no pot estar nerviós. Si diu un xiste, se riuen tots. Mira, els humoristes... Bueno, realment, és més complicat fer riure que fer plorar. Pues mira, això depèn de per cada un també, no? No? Te pregunto jo a tu com a humorista, tu què penses? Jo faig el que mig del cor i faig el que tinc que fer i m'agrada fer riure més que fer plorar. Plorar ja plorem sense voler. Sí, però en les pel·lícules i tot això sempre diuen que és més fàcil fer plorar. Jo quan sempre fer riure no sé mai el fer plorar el que suposo. Sí, a mi m'agrada fer riure. Bueno, perteneixeu al grup de Gent Sense Vergonya. Qui sou Gent Sense Vergonya? M'estaves dient que tenies vergonya i tu vergonya ni la coneixes poc, i te l'han presentat. Gent Sense Vergonya som un grup que fem teatre en valencià amateur, Sainetes, i estem en el cuquet de fer un poquet d'humor, fer un poquet, dins del món del teatre, un poquet d'humor. En eixe d'això, eres una colla d'amistats i d'amics, que hi ha un xiqui que té una tasca allà en el poble, i es queixava que totes les orquestetes i tot això que fan per als alrededors, les fan per les afores, i per al centre no fan mai. I vam parlar, em van dir, per què no feu alguna cosa així? Sí, doncs mira, un sopar de la culpa. Un sopar de la culpa. I entonces dic, doncs vale, anem a fer-te una nit de monòlegs així a la porta del carrer. Fa, doncs el celler el tingueu per ensenyar. I entonces vam anar a parar al celler, allí vam ensenyar i allí va néixer el Gent Sense Vergonya. Quantes persones formeu, Gent Sense Vergonya? Ne som quatre que ens dediquem a fer monòlegs, fem sketch, hi ha cançons que la lletra, o sigui, la música és coneguda, però nosaltres canviem la lletra. Ho traveu. Entonces fem un poquet de tot. Ne som quatre monologuistes i un que és el que ens posa la música, ens diu així, talleu, ens guia un poc. I gaudiu, s'ho passeu d'allò més bé? M'ho passem de mil amores. Tot és un cachondeo allà on anem. El cachondeo el portem dins de vosaltres. Sí, ja parlant dels quatre, els quatre ja parlant ja feu un monòleg, no? Només de veure-me, sense parlar, ja fem un monòleg. Ja se rigueu, ja se rigueu. Perquè cada un som d'una pasta de moniato, així no que... Bueno, i teniu tots el mateix humor? Perquè n'hi ha millor que té humor negre, altre té una altra classe d'humor... No. Cada un tinguem una pasta de moniato, entonces cada un té una manera d'expressar i de veure la vida i de veure l'humor i de veure les coses. I, per exemple, m'agrada molt interpretar, m'agrada molt manejar-me, m'agrada molt un poquet tot això. I el meu humor és més un poquet en consciència, no? Ja que anem a riure molts, però almenys dir un poquet algo, pegar una pinzelleta de consciència. I això és el que intento jo. Els humoristes sou un poc de veure alguna cosa a la tele o alguna cosa que estigui d'actualitat i ens hi ha de treure humor. Quan s'ajunteu els quatre, tragueu coses d'humor del que siga de la tele, del que estigui d'actualitat. Sí, nosaltres l'humor que fem nosaltres estem més un poc és humor valencià. Ja sabem que és... que és valencià com nosaltres, que és de la terreta. Era broma. T'he fet un xiste, riu-te. No, home, ja. En els polítics no mos clavem molt, no mos agrada clavar-me molt, però sí que jo que sé un poc en les dones, en els homes, en el mamell i tot això. Chico. Tot això mos agrada, mos agrada. Ahí, ixe l'humor és el que he fet. Ixe l'humor. Que m'ha dit el director que som molt mal fent un xiste, però bueno, dona igual, tampoc va quedar bé. Això ho deixa humor. Vinga, t'atreveixes a fer-me un xicote monòleg ahir? Doncs va, anem allà. Va. Atenció a tots, que va el monòleg. Comença així, no? Va. Vinc a cagallonaet, a sofocaet, perquè vinc a parlar-vos d'un bitxó malo, malo, malo. I aquest bitxó... no té patos, ai, no té pates, però pita. I te pito també. I el bitxó mos atrapa,
mos acapara tota l'atenció. És un bitxo malo, mi tesoro. És malo, malo, malo. I aquest bitxo es diu... el... el mòbil. Vaya que sí. I aquest bitxo es diu el mòbil. I és un bitxo malo, malo, malo. Només que n'hi ha que veure que els nostres joves. D'on vens? On vas? Sempre escabussats en el cachorro, allí, escabussats, escabussats. D'ahir no saben eixir. No digueu que és un bitxo malo, malo, malo. I, a més, és inoportú. Inoportú com ella soles. Un dia arribo a casa i li dic, carinyo, vull fer-me l'amor? I em diu que sí. Es veu que aquest dia tocava o es va enganyar. Ens posem allà a fer l'amor, i zim, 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 i allò anava... Déu, ja tinc calor de pensar-ho. Anava pujant la temperatura, zim, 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 zim. I en aquest moment el mòbil, tiriri, tiriri, tiriri. I jo mirant-la ella i ella mirant el mòbil tocant, tiriri, tiriri, tiriri. Me caguen d'enya, agarra i em pregunta, qui serà? I jo dic, jo què sé, tira-li, tiriri, tiriri, el mòbil tocant, tiriri, tiriri, tiriri. I si és ma mare i ha passat algo, pum, salsa, apa el mòbil. I ja està. Miquelet mirant els peus i hasta el mes que ve més. Toca't el tiro-riro. I és que és inoportú i pareix que tinga vida pròpia. Pareix que tinga vida pròpia. Arriba a casa tot cansat i em deixen les claus, la cartera i el mòbil damunt de la mesita. Allà que me'n vaig al vàter a pixar, em despassa la bragueta i encara no cauen dos gotes, el mòbil a travolta. Tiruri, tiruri, me caguen d'enca. Jo, pixant estall. Allà fent el bombon. Pixant estall. I dic, me caguen, dic, no res. El mòbil tocant a tota castanya, dos espolsones perquè tregui espatlla, arreplegue, me'n vaig correguent, agarro el mòbil i quan tira... Com si estigués veient-me tu. Para en sec. En allò que anava a despenjar-lo, para en sec, com si estigués veient-me. I dic, ja veus? I és que damunt se burla. Damunt se burla el desgraciat perquè sigui posa llamada perdida. Claro, perquè tu li toques i el gastes els diners tocant-li el que d'això. I és, no pot ser en ell. És un bitxo malo o no és un bitxo malo? I quan mos acaba la bateria, ja no diem, més acaba la bateria en el mòbil, no. Dic, és que estic sense bateria. Per l'amor de Déu, és un mòbil. És que estic sense cobertura. Què? Com que estàs tu sense cobertura? Estarà el mòbil sense cobertura. I el portem dins, és com un implant, és com una costella més. El portem incrustat allà dins. I diguem, sense bateria, ja veus. I és que això de les noves tecnologies no és per mi. No és per mi perquè no és per mi. Ara ja mos m'ha ensenyat un poquet, però... I antes, quan vas començar tot això dels mòbils, un dia Sant Pau, un amic meu, i fa, vine, que t'has d'ensenyar una cosa. Vamos a almorzar. Es posa les claus ahir i el mòbil d'última tecnologia. Res, ahir. Fa, no notes algo diferent en mi? I pots fer la mateixa careta d'en Mercoquet que tots els dies? Així que m'ha comprat un mòbil. Fa, vine, vine que l'ensenyaré. I me l'ensenya, fa, mira, té wifi, cafetera Molinex, l'avisa pel pa i fa de... Això és una gràcia. Això fa de tot. WhatsApp. Té això que posa als carrers i no el perd mai en la vida. Això és una gràcia. Jo quedo mirant-lo i fa... Me caguen, Déu, i l'han pegat com els cargols. Feia tu, moniato, te l'han pegat com els cargols. Fa, com que me l'han pegat com els cargols? Vaja que sí. No tenia un botó. Ni un botó tenia. Faig que això és tracatil. Ja veus tu, tracatil. Per l'amor de Déu. Bé, això és una pinzelleta del monòleg. No oblideu que els mòbils és per gastar-los el que toca quan toca. Només. Perquè al final d'ahir dins no eixirem i viurem en un món mobiliari i no en un món de xixicant, que és el que tinguem de per ahir. Ahí queda això.
I què vols, xingar en la dona? Si te deixo, si te deixo. Que te deixo tranquil. Bueno, i quan fiquen escribiendo al principi les mares? Mamà, és en el WhatsApp. Escribiendo. Bueno, va, a veure, passa 5 minuts. Escribiendo, cuy, sí que serà ja el que me conta ma mare. 10 minuts. Escribiendo, en què està escrivint? Mitja hora. Escribiendo. Pa ficar-te... Tiqui, tiqui, ai, ja. Ok. Ixa, ixa, ixa la cosa, claro, claro. Dient, no, és que és un adelanto, claro que sí que és un adelanto. Después de 3 hores tots els dies no te'n recordes, diu, ok, no te'n recordes que tu l'havies escrit fa 2 dies. Això és verídic el que vaig a dir. El diumenge li dic a ma mare, bueno, jo estava, la casa de ma mare és molt gran, ja estava baix, jo estava dalt, jo estava mirant una pel·lícula i, bueno, per baixar a sopar, jo dic, vaig a veure si estan mirant la mateixa pel·lícula que jo, perquè si no, en la mateixa casa hi veus el mòbil. Perquè si no, pues m'espera que s'acabi la pel·lícula. I li escric, mamà, estàs mirant tal cadena, així, i no me contesta, i al final vaig a baixar. I ahir, me ve com guasa i me fica, no, per què? I quan t'arriba a casa, dic, mamà... Al cap de 3 dies. Això que m'has contestat, què és? Diu, ai, m'has preguntat si estava veig, i dic, això és del diumenge. Al cap de 3 dies el contesta. Sí, és un adelantó, però, claro, per gastar-lo el que toco, quan toco. Molt bé, esteu en Facebook, veritat. Sí, estem en Facebook, poseu Gent Sense Vergonya, i allí tinguem algun trosset, un home actuat, cosetes, posem cosetes per ahir. Bueno, 4 o 5 amics que intenteu fer de la vida algo més xulo. Això és. Anem pels mars, igual omplim una nit d'una festeta d'algun poble, omplim una nit, com fem un poquet variatge també de monòlegs, d'esquets, de cançons, entonces puguem fer una hora i mitja o dos d'espectàcul, una terrassa en el bar també l'omplim, en un pub que hi ha un reconeix executiu també mos col·loquem i mos sembla que tinguem que fer. Però això perquè vos agrada, pel que veig. Sí, és una afició que tinguem i disfrutem moltíssim. És com un hobby, no? Sí. Que vos distrau del vostre treball. Això és. També, darrere de tot això, hi ha molts preparatius i moltes històries. Ah, no, per supost, un monòleg no t'eix del cap en el moment. No brota, no eix d'una pedra, no? Però a poquet anem fent cosetes i mos agrada. I després has de veure el que agrada a la gent, el que fa gràcia, el que no fa gràcia, per millorar-ho o no millorar-ho, no? No, sí, sempre tant els crítics que t'ensenyes. I nosaltres, com a bon humorista, i mos agrada burlar-nos de... burlar-nos. Fer comentaris d'altres persones i de nosaltres mateixa, doncs també ens agrada que ens diguin el que pensen de nosaltres, clar. A fi i al cap tot és un intercanvi i una manera d'avançar. Veus? Ja tinc el telèfon en la meva orella. És que no ens deixa viure el telèfon. No, clar, clar. El telèfon no està ahí. És veritat, és veritat. Doncs moltíssimes gràcies, de veres, ha sigut un autèntic plaer. A mi m'ha encantat aquest monòleg del telèfon. I a continuar així, i aquesta és la vostra casa de gent sense vergonya, perquè així vergonya nosaltres no en tenim, eh? D'això es tracta. No es tracta de tindre vergonya, es tracta de tindre respecte i avant, a fer cosetes. Moltes gràcies. Ha sigut un autèntic plaer, Antonio, i pa com vulguis, gràcies. Gràcies i seguiu així, eh? Gràcies a vosaltres. Que fa falta en la nostra terra no tindre vergonya. I ser humor que vosaltres teniu. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Bueno, i nosaltres fins ací el programa d'avui, però ara és moment d'anar a veure aquests comentaris que vau deixar. Bueno, hem agafat uns quants de tots els que aneu deixant durant tot el programa a través de Facebook, val? Entonces, nosaltres anem a llegir, bueno, en este cas Instagram. El meu Instagram és @susanaperezTV. I, per exemple, @cristina_olvaida, si prop de tu es contara pels moments que ens fa feliços, seria d'or. Ai, moltes gràcies. @Ivan_Pae diu, sou els millors en tots els sentits. Doncs moltíssimes gràcies, de veres. Després, @goiti_2002 diu, m'encanteu, no m'ho perc mai. Moltes, moltes gràcies. I @MatiasPalazola diu, la millor televisió de València sou vosaltres i el millor programa prop de tu. Ole, ole i ole. Moltes gràcies, de veres. Doncs fins ací, espero que vos hagi agradat, que se vagi passat allò més bé, que siga cert tot el que digueu, que no ho posi en dubte, que nosaltres tornem com sempre demà a la mateixa hora
que ara vos deixem en la, bueno, en la premsa digital i en la primera edició d'informatius d'esta casa de Grup Televisió de València Televisió, Horta Televisió i Ribera Televisió. Després tenim més programes. Sabeu que durant tot el dia tenim programació especial. Dixes eleccions del 26 de maig que ja estan ahí, pues, tots els candidats a l'alcaldia estan passant per ací i nosaltres jo crec que som l'única televisió que estem oferint de València de l'Horta i de la Ribera a tots els candidats a l'alcaldia per a que cada poble puga saber què és el que ofereixen al seu poble. I així durant el dia ho estem passant. Així és que jo dono l'enhorabona a esta televisió per el que està fent, perquè està donant a conèixer algo... Bueno, no està mal que ho diga, que altres televisions no estan fent. Dit això, que després teniu esta vesprada, se repeteix este programa. A les 8 tenim la segona edició de l'informatiu de Grup Televisió i esta nit més programació. Avui que és dijous? Avui és dijous, Nostres Majors, esta nit, que, bueno, ens anem a l'Alcúdia, en Nostres Majors, perquè els jubilats de l'Alcúdia volen demostrar entre setmana que, quin és el ball que fan els dissabtes quan van al sopar. Pues ens ensenyaran a ballar. I després estan tinguent la Setmana Cultural, la 13a Setmana Cultural, l'Hogar Santa Teresa Chornet d'Alcira, pues també estiguem allí nosaltres. Tot això ho tindreu i més en els Nostres Majors d'esta nit, igual que més programes i el que vos he dit. No sé per gau, perquè durant tot el dia aixirà en companyia de Bea Carrascosa els candidats a l'alcaldia de cada població de la nostra província de València. Dit això, ara sí, que sigueu bons, que es peguem molts besets, bueno, besets de mel, i felicitats de nou a Enric Morera i a tu que estàs ahí, per veure-nos en prop de tu. Fins demà, adeu!